Hola, bon dia. Estem a Notícies Calendari, les notícies de diari. Avui, agents veneçolans detenen a espies colombians amb plans de desestabilització. Seguidament, un assassinat d'escopeta. A Girona reben bolets. I un accident amb molta desgràcia. I els esports, les lesions musculars d'Ibrahimovic fan patir als fans culers. Volvemos en 3 minutos. Un ancià de 89 anys ha estat detingut després de matar amb una escopeta un home de 41. En una quadra pertanyent a Santa Maria de Cayón, segons fonts de la delegació del govern a Cantàbria. Els investigadors remeten com a causa de l'homicidi les desavinences veïnals. El suïcidi va produir a Yali, passades les 10, en una quadra quan el detingut va disparar amb una escopeta al seu veí. La Guàrdia Civil va detenir el presumpte autor després de remetre l'avís del servei d'emergències sanitàries. Tonto. Un pacient de l'Hospital de Mollet del Vallès, veí de la mateixa localitat del Vallès Oriental, de 57 anys, es va trobar ahir, dijous, un tros de dentadura postissa en el plat de verdures que l'havien donat per menjar mentre estava ingressat al centre, segons una denúncia dels familiars del malalt confirmada per l'hospital. Fonts del centre sanitari han indicat que l'Hospital de Mollet del Vallès ja ha donat responsabilitats a l'empresa de Terrassa que està subcontratada per l'elaboració de tots els serveis en el centre. PP? No, Pellegrín ha perdut a PP fins al final de temporada i segueix sense poder comptar amb Kaká, Guti i Ruth Van Nistelrooy. Tampoc podrà comptar amb el Medirsa, el Saragossa, a l'estadi Santiago Bernabéu, a les 22 hores, en Xavi Alonso. Crear de compensació per acumulació d'amonestacions. Avui, dia 22 de febrer, a l'acollir i centre d'estudi Mollet, a Mollet del Vallès, un nen de 4 anys ha mort per sortir corrents al carrer. Avui, a les 8 de la tarda, l'estan enterrant al cementeri municipal de Mollet. Això és tot per avui. Moltes gràcies i bona nit. Empieza hoy con un afeitado superior a Max 3, Gillette Fusion Power. 8 años de innovaciones y 20 avances más hacen que Fusion Power sea el afeitado más cómodo de Gillette. Démosle un aplauso al que se va del laburo antes que se vaya el jefe, ¿eh? A la que dejó a Bogacía en quinto año para empezar veterinaria. Y un muy fuerte aplauso al que le compra ropa interior a su novia.
pide otro fuerte aplauso para la que no espera que un hombre la llame, sino que ella llama y te invita a salir. Un aplauso para los hombres que caminan frente a todos con flores en la mano. Y una ovación para el que lo dijo y lo hizo. Largó todo y se puso un par en la playa. De pie, aplaudamos bien fuerte a todos los que prueban en la vida. ¡Sí, señor! I ara donem pas al temps amb Ricard. Amb el temps. El temps estarà variant. Trobarem ennuvolades, molta solejada i potser algun bruixet per les costes de Múrcia. Per la zona del nord d'Espanya, Castilla, de Lleó, Aragó i potser una mica al País Basc, trobareu una ennuvolada. Per la zona d'Extremadura i al sud d'Andalusia, trobareu molta solejada. El cel estarà molt clar i serè. I a la zona de Múrcia potser trobarem alguna bruixadeta, però poca intensa. Pel nord de Catalunya s'acostarà una mica als núvols. I a la zona de Canàries el sol serà molt, el cel serà molt serè i el sol... Això és tot. Bon dia.